Benvinguts al canal de vídeo de Paco Rivier. Anem a veure com farem una pàgina web amb TiddlyWiki. Primer posem a la barra d'adreces www.pacorivier.cat i cliquem sobre la guia en català, carreguem la plantilla i llavors cliquem amb el botó dret del ratolí a sobre de la paraula aquí per baixar la plantilla i desem l'enllaç. Canviem el nom de l'arxiu pel nom que vulguem i el desem en el disc. En aquest cas el desem a l'escriptori. Un cop desat, obrim una nova pestanya en el navegador, que convé que sigui el Firefox, i obrim l'arxiu que hem desat a l'escriptori, que es deia prova.html. Acceptem per carregar-lo. Ja tenim la nova plantilla en blanc carregada. Cliquem al títol del lloc perquè s'obri el tiddler. Tanquem els altres tiddlers perquè ens vegi millor, editem i posem el títol de la pàgina que nosaltres volem fer. En aquest cas posem com fer una pàgina web amb TiddlyWiki. Desem el tiddler i tanquem el tiddler. Anem a com començar i cliquem a subtítol del lloc. Tanquem els altres tiddlers per tenir més espai i editem i escrivim el subtítol, en aquest cas 5 minuts. Desentanquem aquest tiddler, tornem a clicar com començar i ara el que farem serà clicar al menú principal, editar aquest tiddler i col·locarem el nom de la portada que nosaltres volem fer entre dobles corxets. En aquest cas posarem inici, però podríem posar qualsevol nom. Desem el tiddler, tanquem els altres tiddlers, tanquem aquest tiddler i ara cliquem a inici. Com que no existeix, ens obre un tiddler en blanc. Primer cliquem a la portada, editem i afegim abans del que hi havia el nom de la nostra portada. El que surt aquí als tiddlers és el que sortirà a la portada del nostre TiddlyWiki. Desem el tiddler i ara editem a inici, cliquem a inici i enganxem el que nosaltres volem. Ja només ens queda a opcions posar el nostre nom i després desarem els canvis i actualitzarem la pàgina web. Moltes gràcies i torneu al canal de vídeo de Paco Rivier.